Avui migdia ha aparegut surant mort aquest catxalot a la platja d'Escarnatge, a Palma. És el segon que apareix en aigües de Mallorca en manco d'un mes. La policia local ha acordonat el punt on ha comparegut el cos de l'animal, que és la cala de Son Callos de vora Can Pastilla.